que interpreta ara la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa són obra d'Ismael Castelló. Ell mateix dirigirà la banda, per això demana la presència, perquè li cedisca la batuta, del director Raúl Ortiz Rivas. Es un honor dirigir con esta batuta, pero también he tenido el honor de que me hayan regalado una batuta hoy y voy a hacerle honor a la persona que me la ha regalado de dirigir también con la batuta aquella. Con permiso tuyo, voy a dirigir con la batuta que me acaban de regalar. Mestre, perdona que l'interrompa, però això és seu. Nosaltres sabem que som una banda xicoteta, però vostè quan puja a un escenari deu anar vestit com el músic i gran professional que és. A la Societat Instructiva Unió Musical de Xeresa dirigeix Ismael Castelló Armengol.